Hola, sóc l'Omun i sóc practicant de xamanisme. Avui us porto la meditació sobre el diví obscur femení de la que us vaig parlar en vídeos anteriors. La finalitat d'aquest viatge és justament anar a retrobar la nostra llum interior, el nostre sol daurat i veritable. Perquè de vegades donar una primera passa cap a la nostra pròpia llum ens arriba a espantar més que allò que pensem que és la foscor. Per començar, tanqueu els ulls i feu-vos unes preguntes. Sobretot a l'hora de respondre-les, feu allò que primer us vingui a la ment, sense donar-hi voltes. I aquí van les preguntes. T'has sentit en algun moment com congelada, desconnectada de les teves emocions, o del teu cos, o d'altres persones? Ets conscient de quina és la causa d'aquesta desconnexió? Què fas per fugir del teu dolor interior? Com n'escapes? Potser mantenint-te molt ocupada? Potser culpant a terceres persones del teu dolor o a tu mateixa? Potser fuges endins de la teva ment, tancant-te cap a l'exterior? O potser simplement ignores el teu dolor? Quins mecanismes estàs fent servir per evitar aquest dolor en general? Et fa por la teva foscor? És possible que estiguis evitant mirar més profundament en allò que està amagat dins teu, potser en el teu inconscient, mantenint el cap tan ocupat que no tinguis temps de donar-te què és el que causa el malestar o els conflictes? És possible que això estigui passant? Allò desconegut és allà perquè ho puguis treure a fora, deslliurar-te'n, transformar-ho. Has pensat que potser no és de la foscor interna del que tens por, sinó de la teva pròpia llum? Planteja-t'ho ara, abans de començar. Potser t'espanta entrar amb la teva part més lluminosa plenament. Què penses que pot passar si ho fas? Què és el que t'espanta de donar la passa definitiva cap a la teva llum? Què fas per evitar entrar-hi i lluir en tota la teva plenitud? Has començat a fer-te preguntes com aquestes i endinsar-te en la foscor per tal de retrobar la teva llum abans d'avui? Bé, ara començarem el viatge. Oblida't de les preguntes que t'he fet, deixa que flotin en el teu interior. Amb els ulls tancats i respirant suaument pel nas, sent com comences a enfonsar-te dins la teva calma interior, que sempre és allà, profundament, profunda, profunda en la quietud que hi ha dins teu. Allà hi ha una llum brillant, preciosa, la llum de l'esperit. Profund, profund, allà dins, t'adones que aquesta calma resideix dins del teu cor místic. Endinsa-t'hi, sense por, dins la llum tranquil·la i acollidora que resideix dins del teu propi cor. Aquesta llum és un portal cap al món espiritual i ara la travessaràs. Prepara't per fer una profunda inhalació. Inhala i quan exhalis, lentament i profunda, entres al món de l'esperit. Ara ets a un bosc ancestral. És de nit i la lluna plena brilla en un cel trufat de precioses estrelles que titilen. Et trobes en un camí que s'endinsa al bosc i el comences a recórrer. Et va portant al més profund i obscur d'aquest bosc màgic i ancestral, al més profund de la sagrada obscuritat femenina. Camines tranquil·la cap a l'interior del bosc, més i més endins. Les òlibes surten a donar-te la benvinguda a aquest lloc màgic. I segueixes caminant, bosc endins, endins, profund, fins que arribes a l'ancestre més vell de tots els arbres. Al costat hi ha un esperit guia que t'acompanyarà en aquest viatge una estona. Sense rumiar-hi massa, adona't de què perceps d'aquest guia. És un elf, un àngel, o qualsevol tipus d'ésser màgic, un ancestre teu? No t'aturis més a pensar-hi.
T'està mostrant com l'arbre té una obertura cap a un túnel que porta cap avall i et convida a baixar. Comences a baixar pel túnel, avall, avall, profund, profund, cap a la sagrada obscuritat. Endins, endins, profund, profund. Arribes a una sala gran, dins d'una cova, il·luminada per una foguera sagrada. És el foc màgic de l'obscur diví femení. Pots sentir la presència de la mare obscura i les seves sacerdoteses, les deesses fosques. Pot haver-n'hi moltes. S'han reunit aquí formant un cercle al teu voltant, per tu. Entre elles hi veus la deessa nòrdica Hela, la meitat fosca com un cel d'hivern, l'altra meitat lluminosa com un cel d'estiu. La guardiana del secret sagrat de la vida, la mort, la transformació i el renaixement. I ella és aquí per ajudar-te a deixar anar tot allò que cal que deixis marxar per poder fer la teva pròpia transformació. Tot allò que cal que mori perquè tu puguis néixer. Hela et demana que prenguis consciència del que avui has de deixar aquí, per tal de crear espai dins teu per tot allò que és nou i regenerador. Potser el que has de deixar són patrons vells de pensaments i comportaments, o relacions i situacions que ja fa molt que estan caducades. No rumiïs massa, allò primer que et vingui al cap. Tot això li pots entregar a Hela perquè ho posi al foc sagrat de la transformació. Ella et demana que li donis també totes les energies pesants, els verins i les toxines que potser carregues dins del teu sistema nerviós. Possiblement, moltes de les toxines ni tan sols són teves, sinó dels teus ancestres i de totes les ferides que carrega la consciència col·lectiva humana, més les teves. Hela t'ajuda en el procés amorosa, posant-te amb molta cura la mà entremig de les celles per començar a obrir el teu sistema nerviós i que puguin sortir tots aquests verins i toxines. Notaràs com ella mou la mà lentament cap a la teva coroneta i d'allà seguint l'estructura del teu crani cap al clatell i cap a la medul·la. Mentre crea aquesta obertura energètica, et murmura dolçament. No pateixis, filla meva estimada. Deixa que et deslliuri de tota aquesta toxicitat. Jo puc transformar tot això. Entrega-m'ho sense por. Tu notes, d'alguna manera, com tota la toxicitat, tot el verí, les programacions antigues comencen a sortir del teu cervell, del teu sistema nerviós, cap al foc sagrat. Permet que tot això surti de tu i del teu sistema cap al foc transmutador. Deixa anar, deixa anar, deixa anar. Permet que Hela t'ajudi. Confia. Deixa anar, deixa anar, deixa anar. Permet que tot surti i nota com la urpa que et tenia atrapada s'afluixa a mida que la toxicitat marxa. Confia, deixa't anar i deixa anar, deixa anar. Que tot això surti a fora com un torrent, tota l'energia de verí, de toxina, de dolor, fora de tu. No has de fer res, només permetre't ser sanada, netejada, completada. Deixa't anar, deixa-ho anar, deixa-ho anar, deixa-ho anar, deixa-ho anar. Ara, la deessa Hela ha agafat una bola de foc des de la foguera a les seves mans i està posant aquest foc diví dins teu a l'alçada del ventre perquè entri i et netegi, et deslliuri completament de tot allò de tòxic que ha quedat bloquejat, congelat dins teu. Dolors antics, congelats en el temps, ferides antigues que ara poden fluir cap a fora a través de la teva respiració, dels teus ulls, les teves orelles, de les teves mans, dels teus peus. Només deixa anar, deixa anar, deixa
Deixa anar. Deixa anar. Permet que les deesses obscures t'ajudin a alliberar-te. Estan reunides en cercle al teu voltant i t'ajuden. Saben el que han de fer en cada moment. No et preocupis. Pots sentir com totes et donen suport. T'ajuden a confiar i a deixar marxar tot allò que no serveix i que et mantenia bloquejada, atrapada. Permet que es derriteixi tot, que flueixi fora de tu, a través de les mans, dels peus, dels cabells, la respiració, les orelles, la suor, les llàgrimes si hi són. Deixa que el nostre foc sagrat et transformi i t'alliberri, que et curi. Ara Hela agafa entre les seves mans les restes d'aquest foc i l'extreu fora del teu cos. Ara és un moment per descansar. Respirar suau i lentament. Respira i descansa. Deixa't sostenir per les deesses obscures en una pausa sagrada, permetent-te a tu mateixa ser estimada i sostinguda per la força i l'amor del diví obscur femení. Respira, reposa, respira, deixa-les que et donin suport, recolza-t'hi totalment, confia en el seu amor i en el de la mare obscura, en l'amor del secret diví femení. Mentre la mare obscura i totes les deesses et sostenen, permet que la teva llum torni a tu, tota la teva llum en plenitud. Nota com ve, l'essència de la teva ànima torna ara cap a tu des de totes les direccions del temps i l'espai. Deixa entrar la teva llum. T'hi havies desconnectat cada vegada que t'havies sentit ferida, cada vegada que alguna d'aquestes nafres que no era teva rebrotava i coïa. Les teves també. Deixa que la teva pròpia i legítima llum, des de tots els punts de l'univers, torni cap a tu i empleni tot l'espai que acabes de fer net per ella. Deixa que tornin cap a tu totes les diferents versions de tu que has hagut d'amagar o suprimir o negar tantes vegades. Deixa que vingui. Sent tota aquesta llum, com tota la teva essència és lliure ara de tornar cap a tu, de tornar a casa i d'emplenar-te. Permet que torni, lliure com és ara de tot el que has deixat al foc. Permet que torni i t'empleni. Obre el teu cor i deixa la llum entrar. Sent com estàs amorosament obert a rebre la teva llum. Sent joiosa com t'emplena completament. La teva genuïna llum torna a casa, torna a tu. La teva llum torna a tu. Digues a aquelles versions perdudes de tu que poden tornar cap a casa, que totes sou una. Torneu cap a casa, torneu cap a casa, que tornin cap a tu. Obre el teu cor i rep-les amorosa. Sent com la llum dels teus ancestres, la seva medecina, és ara la que torna també dins d'aquesta llum, com una llum daurada i sanadora que ve cap a tu a través del temps i de l'espai. Obre el teu cor i rep joiosa la llum medicinal dels teus ancestres. Deixa que torni a casa la seva saviesa, ara que has netejat també les seves ferides. Ara tu pots ser la llum que brilla en la foscor i escampar aquesta medecina, aquesta saviesa i llum al món. I mentre reps aquesta llum amb el cor obert i un somriure als llavis, veus com ara la deessa celta, Kerit Ben, està col·locant el seu calderó màgic damunt la foguera. El calderó de Kerit Ben és el de la transformació màgica i el renaixement. I veus com comença a posar-hi a dins tot de regals sanadors per tu. Fixa't en el que hi està posant, no hi rumis, el primer que et vingui al cap, el primer que visualitzis. Percep també com has de fer servir aquests regals.
faré un moment de silenci perquè prenguis consciència de tot això mentre aquell dent va omplint el calderó amb els seus regals màgics especialment preparats per tu i va remenant la barreja que està creant per tu. Perquè el que està creant és una poció molt poderosa per la teva sanació, pel teu empoderament, per la teva saviesa, per la teva màgia. Et convida ara a veure la poció i a sentir, quan te la vas empassant lentament, conscient, que tots aquests regals flueixen dins teu, omplint-te de salut, nodrint-te amb la força i l'amor de l'obscur sagrat femení. Continua prenent aquest beuratge màgic i permet que la seva medicina, plena de llum, de saviesa, de poder, de creativitat, de vida, t'empleni fins al moll de l'os. Nota com a mida que vas bevent, tu mateixa comences a brillar. Hi ha una llum daurada que irradia des de tu, com si t'haguessis convertit en la medicina sanadora tu mateixa. Un sol daurat que il·lumina el món. Viu aquesta sensació i ara respira profundament i lenta. Profundament i lenta. Calmada, relaxada, sanada. Digues adéu a totes les deesses i a la mare obscura, donant-los-hi les gràcies. Comença a pujar pel túnel. Puja, amunt, amunt, calmada, plena de joia i d'energia. I abans de sortir per l'obertura de l'arbre, visualitza com ara segueixes amunt, amunt, cap a la teva vida, cap a la teva comunitat, cap al teu entorn, portant aquesta preciosa medicina. Visualitza tothom a qui ara pots ajudar, coneguts o desconeguts. Brilla des del teu sol daurat interior i visualitza com ajudes a donar llum al món. Des de dalt, emplena't d'aquesta sensació, emplena't d'aquesta sensació de la plenitud de la teva llum i de com la irradies. I ara torna al túnel, a poc. Puges una mica més, ja estàs a la sortida de l'arbre. Comences a caminar pel bosc nocturn amb la lluna plena al cel. Refàs el camí pel que has vingut abans, profundament connectada amb la saviesa amorosa de l'obscur diví femení i amb la llum daurada del teu sol interior, irradiant. Sent com en passar harmonitzes llum i foscor, com pots ajudar que una nova consciència neixi i es manifesti. Dóna les gràcies al teu esperit guia. Abans de marxar, té un missatge per tu que t'ajudarà en la teva transformació ara que tornes a la teva vida quotidiana. Te'l dona, no t'hi aturis i us despediu. Sabeu que podeu tornar-vos a trobar en qualsevol moment en el que tu tornis aquí. Notes que estàs tornant cap al portal de llum del teu cor, que et tornarà a dur a casa, a la realitat quotidiana. Inhala i exhala suaument mentre a poc bellugues els dits de les mans, dels peus, bellugues una mica el coll, dient que sí o que no. Obres els ulls, et fregues una mica les mans, t'estires, començant a fer-te conscient del lloc on estàs en la realitat ordinària. Torna en calm. I seria molt interessant que just en tornar, quan encara estàs connectada al que acabes de viure, escriguis el que has viscut, aprenentatges, pensaments, sentiments, sensacions que t'ha proporcionat aquest viatge. Moltes gràcies per haver fet aquest viatge amb mi i fins aviat.